que avui fem gall d'indi a la llet. Poses oli d'oliva en una cassola i els alls tallats per la meitat. Els fregeixes a foc lent fins que comencin a agafar color. Poses els xampinyons, remenes una mica i afegeixes la sal al teu gust. Cuines els xampinyons uns minuts i si fan aigua esperes a que redueixin. Quan estiguin a aquest punt, ja hi pots posar la carn. I he fet la recepta amb filets de cuixa de gall d'indi, però en comptes de filets pots fer-la a daus o fer-la en cuixa de pollastre o trossets de conill. Hi poses sal i si t'hi agrada també hi pots posar pebre. Remenes perquè toqui el fons i la cuines lleugerament. Primer d'una banda i després la tombes i la fas una mica per l'altra. Així, veus? Només ha de canviar el color. L'últim ingredient, la barreja de brandi i vi blanc. Com veus, és una recepta de pocs ingredients i que et tindrà poc temps a la cuina. Ho deixes un parell de minuts que evapori l'alcohol i ja hi pots posar la tapa. Ho deixes bullir durant 5 minuts i durant aquest temps no ho destapis. Pares el foc i ho introdueixes dins la CCM, on ho tindràs un mínim de 3 hores i mitja a 4, sense consum energètic. Passat aquest temps, treus l'olla de la CCM i ja tindràs el gall d'indi a la llet cuinat. El pots servir així mateix, però si t'agrada una salsa més espessa, retira la carn i la redueixes una estona al foc fins que quedi al teu gust. Els alls eren tan tous que s'han desfet. I ara sí, com a tu t'agrada. Ja la pots posar damunt de la carn. Un plat fàcil, ràpid de fer i que queda molt bo. Jo l'he acompanyat d'unes patates i una amanida de tomàquet. Un tall tendre que segur que agrada a tota la família. T'animo a fer-lo. Si comparteixes, m'ajudes a fer difusió de la cuina per calor retinguda. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.